Acompanyeu cap aquí, podem parlar amb la portaveu del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, la Júlia Portet. Júlia, molt bon dia. Bon dia, què tal? Júlia, explica'ns una mica. Esteu dient vosaltres que les institucions no són efectives, que no actuen amb contundència. Què falta en aquests protocols? És a dir, nosaltres ja hem perdut completament la confiança cap a les institucions. Portem anys dient que els protocols són inefectius perquè, d'una banda, per exemple, no hi ha un anonimat de la víctima quan denuncia, és a dir, el professor pot saber qui l'ha denunciat i, per tant, no hi ha una seguretat d'aquesta persona a l'hora de denunciar i, a més, també manquen unes mesures cautelars en aquests protocols a l'hora d'apartar, per exemple, el professor de la docència, i que les aules siguin espais segurs. Ara bé, nosaltres no demanem una modificació d'aquests perquè ja no hi ha una confiança. Són uns quants els casos que ja s'han destapat, en queden molts per destapar perquè no és fàcil denunciar. Vosaltres justament esteu tirant endavant una bústia de denúncies. Us heu trobat que cada cop hi ha més persones, més alumnes que es troben en casos d'assetjament? Sí, el moviment estudiantil està recollint els casos en unes bústies d'agressions o en uns QRs i s'està trobant que hi ha molts casos, no? O sigui, al final no són casos aïllats, formen part d'una violència que és estructural i que al final, sí que estem com rebent més denúncies de les que ens pensàvem, de fet. Clar, en alguns casos on les universitats que han actuat, com per exemple l'UAB, han apartat el professor durant un any, però en principi ha de tornar a les aules. Creu que és suficient? No creiem que sigui suficient, és a dir, nosaltres no tenim una seguretat de que aquest professor hagi canviat la seva actitud o que deixi d'agredir, no? És a dir, nosaltres no ens sentim segures només després d'un any, que aquest professor torni només després d'un any, no? És a dir, no tenim cap mena de seguretat de que hagi canviat alguna cosa i no volem unes aules amb professors agressors. Doncs moltes gràcies, Júlia Portet, del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans. Aquesta marxa que comença aquí a plaça Universitat, que seguirà per Via Laietana, aquesta denúncia dels estudiants contra les agressions sexuals, físiques i psicològiques per part de professors, alumnes. També s'han convocat altres manifestacions a Girona, a Lleida i també al País Valencià.